Socialista i Madrid-se Custòdia Agrària des del 2010, van molt en paral·lel en les línies que volem seguir nosaltres. Podem tenir sinergies a l'hora de tirar endavant aquests projectes. La idea que té la Custòdia Agrària és una gestió sostenible de la finca. Duem la mateixa idea, doncs va semblar que estava molt bé. De fa 15 o 16 anys, quan necessitàvem, o jo per lo menos necessitava canviar cosa. I vaig pensar, bueno, és que és exactament el que jo faig. El projecte aquest, que és la veritat el trob bé, i molt bé, perquè és una defensa del territori, és una defensa de l'agricultura, perquè el territori, el paisatge de Menorca, sense agricultura, sense ganaderia, no existirà. Són avantatges comercials, com la promoció del nostre producte. També tenim avantatges en quant a assessorament. Nosaltres ara que estem en un procés de canvi, de transició cap a la viticultura ecològica, ens va molt bé tenir aquest assessorament de persones que ja són expertes en temes ecològics, que ens poden ajudar a nosaltres amb aquesta transició. El benefici així més gros és la publicitat que ens puguin fer. La gent que cerqui per internet productors de custòdia agrària de Menorca i això, que te vegin a tu allà, pues, ja és una publicitat que és gratuïta, que diguem. Jo havia començat a canalitzar totes les cases, boers i tot això, i ells me van ajudar a acabar-ho de canalitzar tot per recollir l'aigua de pluja, a posar bé les cisternes, també a posar una placa solar, i així és amb una boa. La veurada sempre està plena d'aigua i tot això, que és una cosa que va molt bé. A vegades han vingut a ajudar-me a fer net un buscarró. Sempre t'ajuden a fer coses, vull dir que és una cosa que està molt bé. Jo estic ben satisfet amb tenir l'acord de custòdia. Hi ha molt formada, gent que té molt de coneixements. M'amanen gent a vegades que fan el mateix que jo per la península i podem xerrar entre nosaltres. A més de que m'ha ajudat a vendre. Sí, bueno, ells el que fan és molta promoció. Això t'ajuda a poder vendre millor els teus productes. A la botigueta del Got també venen, vull dir que sí, ajuden bastant. Per tema de fer net voreres i buscarrons, amb això sí. Sí que a vegades ho he demanat i n'han fet. Una jornada de voluntariat on te venen 20 persones i te fan una feina que tu no t'has de fer. Es mantenir per les notes, fer psíquies d'aigua, fer abeuradors que vegin tots sols, és a dir, plaques solars, que a més tinguin una part d'abeurador molt baixeta perquè puguin anar animals de rastreig, acondicionar abeurades perquè si un ocell va a beure i cau pugui sortir tranquil·lament. Per tant, jo crec que déu-n'hi-do, me consta que hi fan molta feina. El problema quasi bé més gros que han tingut a la vinya ha estat que ens han menjat molt remes pardals. Podíem perdre fins un 30% de producció, que això, per una bodega com nosaltres, és moltíssim. Arrel d'estar amb custòdia agrària i de xerrar amb el GOP, ens van donar la solució de fer una caixa niu per xúrics. Són uns ocells carnívors, són depredadors d'altres ocells. Ells espanten els pardals, no venen aquí a menjar, ja no tenim totes aquestes picades. És un exemple, no? Però n'hi ha molts. Tens un apoyo, que estic molt agraït, que en trobes de gent que t'ajuda. En quant a cursos, i en quant a formacions, i en quant a reunions, te sents respaldat, que no te sents tot sol. Que això és una cosa, les persones tots necessitem sentir-nos respaldades pels altres. Tot el que fa és donar beneficis i donar avantatges i suport, tenir persones darrere que te puguin ajudar amb qualsevol tema. La veritat és que fan bona, considero que fan molt bona feina i jo per la meva part no deman més. A tu te dono una ajuda per aquestes feines que per tu no són productives a canvi de que les facis amb una gestió responsable. Jo me sembla que és una labor molt bona i és una labor que la gent ha de conèixer. És el futur dels fills, dels nets i de pambant que es trobaran aquesta forma de viure i aquesta forma de ser que ha tingut Menorca des de sempre.